Ja quasi 100 municipis tenen canviat tota la seva il·luminació en el carrer i ara han parlat aquest matí de temes de telegestió, el control punt a punt, veure com podem seguir reduint aquests gastos en l'il·luminat públic i aquests diners que estem estalviant-nos, que els ajuntaments, els tècnics en aquests casos, puguen seguir invertint una part d'aquest estalvi. El tenen que dedicar a seguir modificant la seva red d'alumbrat públic i l'altra part, els alcaldes tenen aquesta disposició econòmica. Vull recordar algunes xifres importants que ho han comentat. En aquests 4 anys han fet una política d'estalvi del voltant de 14 milions d'euros en tots els 135 municipis de la província de Castelló, conforme te dic. Ja són 100 municipis els que han canviat pràcticament el seu il·luminat i ara estem fent aquests passos per a seguir controlant punt a punt el que antigament veien, que totes les faroles s'encenien a l'hora, que s'apaguen totes a la mateixa hora i que s'encenien totes a la mateixa hora, han pogut veure com en aquesta nova tecnologia de LED, que també hem parlat de tecnologia de LED, se pot tindre un control molt més punt a punt. Sobretot és això, no? Donar-li als tècnics municipals més informació i perquè ells també puguen estalviar precisament la factura llum, perquè els municipis xicotets, per exemple, del nord de la província...